Bé, bon dia a tothom, benvinguts al tercer seminari d'Ecologia Política e Conflictes 2021. Avui tenim una sèrie de presentacions que han participat els alumnes d'Usos Humans del Sistema Terra de la Grau de Ciències Ambientals. Són conflictes que ens donaran una visió de com es desenvolupen els moviments socials enfront a agressions al territori i de diferents disputes pels recursos naturals. Comença la presentació amb els impactes del fast fashion. Bon dia. Nosaltres som la Martí, l'Alba, la Nerea, la Jana, la Peroni, la Mari i jo, la Berta, i us explicarem bàsicament els impactes de la fast fashion. Hem dividit aquest treball en 6 apartats. Com podeu veure, parlarem sobre la fast fashion, sobre l'Inditex, sobre els seus impactes, farem una hipòtesi, una conclusió i parlarem sobre diferents solucions. Durant aquests últims anys, el sector tèxtil ha anat guanyant importància al mercat internacional. A casa nostra, amb l'arribada de l'Inditex, que té aquestes marques de roba, amb l'arribada d'Inditex, la roba va passar a ser més assequible indiferentment de la classe social i econòmica. Això comporta molts impactes negatius, tant ambientals com socials, que serien les males condicions laborals, l'explotació infantil o problemes de salut. Encara falta molt per fer. És cert que hi ha alternatives a la moda ràpida i s'està començant a despertar una gran consciència social al respecte. En aquesta diapositiva podeu veure molts impactes del fast fashion. La fast fashion és la producció de roba a preus molt baixos, de manera constant i desmesurada, a costa de seguretat i benestar del medi ambient i dels treballadors. La roba és tan barata perquè en el procés de producció es redueixen tot tipus de costos, començant pels materials. S'utilitzen les teles més barates, però de pitjor qualitat. De fet, les empreses es beneficien d'aquesta mala qualitat perquè actua com un cicle viciós, fent que la roba es deteriori abans i n'hagis de comprar de nova. Segons l'Associació Ibèrica Tèxtil, de mitjana un espanyol compra 34 peces de roba noves a l'any. Què és Inditex? La fast fashion és un terme molt ampli, així que nosaltres vam decidir limitar-lo una mica, centrar-nos en la multinacional Inditex, que a part de ser una part molt important de la fast fashion, és una multinacional que es va crear a Espanya. Inditex és una de les companyies de distribució de moda més importants del món i va ser creada per Amancio Ortega. Està format per totes aquestes marques que veieu aquí, com és Berta, Osho, Zara i les altres, i la filosofia amb la que es va crear aquesta multinacional és per arribar la moda a tots els públics. Aquí podeu veure una mica la cronologia de la història d'Inditex. Tot va començar el 1963, quan Amancio Ortega va fundar el primer taller de la moda femenina. Després, el 1975, va crear la primera botiga de Zara i a partir d'aquí Zara es va anar popularitzant i va anar creixent i es va expandir nacionalment i després internacionalment, que és quan es va crear l'empresa Inditex. I llavors, actualment, Inditex ven a més de 216 mercats i té més de 6.829 botigues. Alguns impactes d'Inditex són ambientals, socials i econòmics. Podem dir que els més importants són els ambientals, ja que per començar la indústria tèxtil és la segona més contaminant del món. Un exemple és, per exemple, que és el responsable del 10% total dels gasos d'efecte hivernacle. Això és degut bàsicament a les fàbriques, tota la maquinària que s'utilitza, i també degut a la roba incinerada, és a dir, tota aquella roba que llancem i que es crema. Bàsicament, un quilogram d'aquesta roba produeix també un quilogram de CO2. Per tant, ja us podeu imaginar quants quilograms de CO2 es produeixen. També alguns impactes ambientals són líquids, és a dir, tòxics. Per exemple, s'utilitzen, que fem un texà només, s'utilitzen 7.500 litres aproximadament.
I bàsicament aquestes fàbriques poden fer més de 1.000 al dia. Per tant, ja veieu que són molts litres d'aigua contaminats. Aquesta aigua no es neteja i és per això que bàsicament els rius, per exemple, aquella foto d'allà, és un riu de Bangladesh i bàsicament ja no es pot distingir que és un riu, és a dir, ja no es veu ni l'aigua. També tenim les males condicions dels treballadors, que és un impacte social. També les males condicions no només són a les fàbriques, sinó també són a les tendes i als dependents. Algunes d'aquestes males condicions són de males condicions de salari, condicions d'higiene i bàsicament fins i tot d'espai a l'edifici. També un eix cronològic d'alguns impactes ben dits. El 2011 i el 2013 es van descobrir talls il·legals de Zara a Argentina i a Brasil amb condicions pèssimes d'higiene, també de salari, bàsicament tot el que he dit abans. I és per això que Zara va haver de pagar 1,4 milions d'euros. Després del 2013 es va enfonsar un edifici que es deia Rana Plaza, que era Bangladesh, en què van morir 1.300 persones aproximadament. Això va ser degut bàsicament en què l'edifici no se sostenia. Hi ha alguns empleats ja van avisar que això passaria, però bàsicament no es va fer, no es va fer res. Després del 2014 tenim un impacte econòmic que bàsicament Inditex va evadir el Parlament Europeu de pagar 585 milions d'euros. I per últim, a Nova York i a Espanya també hi ha uns altres impactes, és a dir, a Nova York ha de fer una revolta també per aquestes males condicions i a Espanya es va denunciar uns maniquís de Lefties per ser anorèxics. Lefties és una altra marca d'Inditex. Bueno, ara es parlaré de les hipòtesis que tenim sobre el treball. I la hipòtesi és que si la roba d'Inditex és tan assequible per les males condicions laborals dels treballadors i pels materials tòxics i de la seguretat que s'utilitzen. Aquests dos problemes, les nostres condicions de la mà d'obra i els impactes ambientals de la producció estan altament relacionats. Si es fos, m'agradaria explicar-ho amb aquest mapa. Bueno, no passa nada. Aquest mapa el que mostra és les principals fàbriques, que no és el mateix que les botigues d'Inditex, i són fàbriques que s'encarreguen de l'acabat, de la confecció, del pintat. No són les botigues que trobem a l'Eron City. Llavors, per començar, la majoria de fàbriques estan deslocalitzades, cosa que barateix molt la mà d'obra, ja que estan en països subdesenvolupats. Un altre indicador fiable de les males condicions en què es troben els treballadors són el poc espai que tenen. Per exemple, a països com Espanya, el número de persones a una fàbrica varia entre 100 i 34 persones. En canvi, a Bangladesh, a les mateixes dimensions, a la fàbrica hi poden haver 1.828 persones. Això crea indirectament un problema mediambiental, perquè si no respecten les normes d'higiene i seguretat, els treballadors, com el medi, pateixen les conseqüències. Molts treballadors a Bangladesh tenen malalties respiratòries o càncer per la fuga de materials tòxics que pertanyen al pintat i a la confecció de la roba. Aquesta fuga es basa en dos parts. Com hi ha tan baix pressupost, es tracta tan malament, la gent no tenen els materials i els equips per poder tractar amb materials tòxics, i després la infraestructura està molt malmesa i es fuguen aquests productes tòxics, que no només acaben en els treballadors, sinó que també acaben a l'atmosfera, als sols i als rius, provocant així un impacte ambiental global. Doncs, bé, per concluir, podem dir que amb el nostre treball hem verificat les nostres hipòtesis de manera que, en primer lloc, sabem que les condicions laborals, sobretot en els països més orientals i empobrits, són nefastes, ja que trobem famílies amb nens de 14-15 anys en les quals treballen fins a unes 12 hores. I bé, com ja ha explicat la Gemma, doncs també tenim en segon lloc aquest problema mediambiental en el qual els productes són totalment nocius tant localment com a nivell global quan acaben
a l'aigua i fins a la vida marina, que la poden arribar a perjudicar. I, per altra banda, tenim que, bueno, Inditex és una multinacional que també es dedica, com podem veure aquí en el seu lloc web, a fer greenwashing, o altrament dit com una campanya que s'apropia d'aquesta revolució actual per cuidar el planeta i així netejar el nom de la marca per, bueno, de cara a l'exterior. Llavors, què podem fer nosaltres, o sigui, la ciutadania, amb aquesta problemàtica? Primer de tot hem de pensar que la roba, a cap i a la fi, és un residu. Llavors, sempre que puguem, nosaltres el que hauríem de fer és, primer de tot, sobretot, reduir el consum de roba que comprem. Això és una cosa bastant evident. Llavors, en segon lloc, reutilitzar i reciclar la roba sempre que es pugui en llocs, per exemple, com roba amiga o humana, i aquí podem veure com es recicla la roba. En aquesta diapositiva tenim les diferents ubicacions de la ONG Humana, aquí a la ciutat de Barcelona, i de roba amiga, o sigui que hi ha molts llocs i tenim moltes opcions. En tercer lloc, si no podem fer cap de les accions anteriors, haurem de fer un consum responsable de la roba, o sigui, assegurar-nos que comprem aquesta roba en llocs on posen les persones i el medi ambient en el centre dels seus interessos. Llavors, per últim, és sobretot molt important educar-nos i conscienciar-nos de la problemàtica. Aquí en aquesta diapositiva us he posat tres activistes molt importants, com la Carlota Bruna, que és aquí a Barcelona, o en Joan Careaga, que és del País Basc, que tenen mercats de roba així sostenibles. I aquí, a la dreta, us he posat dos documentals també molt interessants sobre la problemàtica de la fast fashion, que es diu The True Cost, que aquest és en anglès, i Penjant del Fil, que aquest és un documental que es va fer aquí, bueno, a TV3. I, bueno, per últim, us volia així llançar una reflexió, que és que el millor residu és aquell que no es produeix. Així que moltes gràcies per la vostra atenció. Vengo a presentar el treball del fet de la muntanya de sal de Salle. Durant 40 anys, l'empresa de Potash va estar acumulant fins a 40 tones de residus salins de les seves explotacions, els quals s'han acabat contaminant les aigües de la zona. Per tant, el que es demanava era el tancament de les explotacions i la restauració del runa. Pel que fa a la cronologia del conflicte, podem destacar dues dates. La primera, l'any 1977, que és quan es va començar a acumular el runam a Sallent, i per acabar el 2020, que és quan es va aturar definitivament d'acumular els residus de potassi. Pel que fa als actors, tenim Iberpotash, que és l'empresa minera i promotora del conflicte, el govern de la Generalitat de Catalunya, que ha fet tant de mediador com de promotor del conflicte, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que ha fet de mediador, i per acabar el grup dels afectats, tenim la plataforma Prou-Fel i l'Associació de Veïns del barri de la Rampinya de Sallent. No només a la mina de Sallent, sinó a totes les mines del Bages, ens trobem en quatre, que són els impactes que tenen la majoria d'aquests romans. El principal és la salinitat del riu Llobregat, en el qual tots actuen, l'assentament del barri de l'estació de Sallent, la salinitat de pous i fons i paisatgístic, òbviament, en la vegetació. Aquí podem veure fet un mapa fet amb el MyMaps que es parla sobre la salinitat del riu, ja que hi ha diferents runams en la comarca del Bages i en aquest mapa es pot veure aquí amb la llegenda en les zones blau fort, que és on hi ha menys salinitat del riu, si aquí no estan afectades, les zones que són més de color rosa, que tenen una salinitat de 100 mg de clorur per litre, que són zones que ja tenen una certa contaminació, les zones que estan marcades, els trams que estan marcats en color groc, que són zones ja altament contaminades, i aquesta zona vermella que està marcada així perquè hi ha dos runams aquí que encara estan mig actius i que aquí comporta una gran salinitat. Aquesta salinitat es deu a que els runams absorbeixen l'aigua de l'ambient i tota la humitat, i això comporta que després desprenguin aquesta aigua amb tota la sal.
Estas dos gráficas muestran la evolución de los cloruros en los ríos Llobregat y Cardener entre los años 2007 y 2015. Es importante saber que el límite de cloruro admitido en las aguas destinadas a la potabilización es de 250 y, como vemos, bueno, todos sobrepasan la línea roja, que es la que lo indica. Vemos que el río Llobregat tenía unas cifras más o menos normales hasta que llegó a Sallent. Ahí se disparan y también con la confluencia con el río Cardener, ya que este ha sufrido una salinización por la minería en Suria. Las anteriores gráficas son, bueno, muestran datos relativamente actuales, sin embargo, si observamos esta, bueno, podemos reforzar una tesis que relaciona la actividad minera con la salinización de las aguas. Si miramos la columna naranja, que indica, bueno, muestra los años de 1936 a 1939, es decir, la guerra civil, bueno, vemos que la salinidad es mucho más baja. Esto se debe a que los mineros bueno, tuvieron que atender a la guerra civil, por lo tanto la actividad minera tuvo que detenerse por falta de mano de obra y la salinidad pues bajó en picado. Un altre dels impactes dels que parlem és l'escombrament del barri de l'estació de Sallent, en el qual està situat just als límits de la mina Enrique, que és la mina on estaria la potassa, i òbviament doncs, hi ha unes galeries a baix del barri. Això ha fet que hi haguessin molts escombraments i subsidències al llarg del barri, i per culpa d'això es va fer l'any 2008, es va activar el pla d'emergència i es van haver d'evacuar, es va fer una evacuació programada i pactada de 45 famílies que vivien al barri. En aquesta fotografia d'aquí, a la foto C, podem veure quines eren les conseqüències de la subsidència. I aquí, marcat de color blau, tenim les zones que més es veien afectades per la subsidència. Després també la sanitat dels pous i dels fonts, que es veuen més afectats són els masos agrícoles, amb la migradesa dels fruits, l'aigua del pou està malmesa i arriba a la casa o al mas on sigui amb salinitat, per tant té un gust salat i picant. Pèrdues econòmiques, òbviament, perquè els pagesos fan servir les aigües dels seus pous per a regar i per bestiar, i un perill per la salut pels pagesos, ja que viuen en aquest mas i es veuen afectats. Aquesta és una frase d'un pagès de Cal Francisquet, al Bages, i ja està. En aquestes tres imatges podem veure l'impacte paisatgístic i en la vegetació del runam salit de la comarca del Bages. El 1997, quan aquest runam encara estava en explotació i en creixement, es veu com encara és molt més petita la muntanya de sal. El 2005 el veiem que és molt més gran i el 2015 encara ho és més. Això, com podeu veure a simple vista, causa un impacte paisatgístic enorme. I aquí és una foto des d'un altre angle, del 1980, on es veu el runam que és molt més petit, i el 2003, que en comparació amb el 1980 el runam s'ha multiplicat diversos cops el seu tamany. Aquesta sal en el runam causa un impacte en la vegetació perquè no dona lloc, no, i com que anula els nutrients i moltes plantes no poden créixer en aquestes zones. Aquí més del mateix, una imatge d'un runam que contamina paisatgísticament. No? Vale, en aquest mapa podem veure les zones més afectades pels runams del Vallès. Aquest està estrictament relacionat amb el mapa que us hem mostrat anteriorment dels rius, ja que les zones acolorides són aquelles zones afectades pel runam salin. Podem veure que les zones de color negre són les que estan menys afectades per la salinitat, en canvi aquesta que es troba de color marró és la que està molt més afectada. Vale, en aquest mapa també podem veure les diferents mines marcades de sal de Catalunya. Les hem dividit en diferents colors. Vermell vol dir que es segueix explotant avui dia, les taronges vol dir que estan tancades, raconades, i les verdes vol dir que estan en procés de restauració o estan restaurades. I algunes d'aquestes serien, la restaurada seria la mina de Cardona Nova i la de Vilafruns, les dues de Sallent, la de Cardona Velles i la de Cabanes de Súria, i oberta estaria la de Fustaret de Súria. Bueno, llavors, per aturar tota aquesta contaminació s'han dut a terme quatre tècniques. La primera d'elles són els col·lectors, que són canals que canalitzaven aigua salada fa molt de temps. Llavors, els cets tan antics s'han anat trencant i han provocat que hi haguessin abocaments. Llavors, el següent, es van construir unes noves canonades que es dividien en dos trams, però només hi havia suport econòmic per un tram, llavors no es va acabar
Els següents són els canals perimetrals, que són aquesta imatge que tenim aquí, que el que fan és recollir tota l'aigua salina i que són els que han tingut més èxit. I l'últim, que són les cèl·lules col·lector-receptor, que tenen un problema i és que es trenquen molt fàcilment i provoquen abocaments que causen una destrucció de l'entorn del moment. Llavors, en el següent mapa, tenim bueno, la línia vermella, són els canals perimetrals. El problema és legal de l'empresa. L'empresa Iberpotash ha ocasionat molts problemes paisatgístics i mediambientals, desbocant aproximadament unes 48 milions de tonelades de sal a Sallent. I el dia 30 de juny de 2019 era en principi el dia límit per, o sigui, per deixar d'abocar aquests runams. I el deixar d'abocar els runams van haver de tancar i es van desplaçar a Súria, on pretenien augmentar la producció i a més, com a punt positiu, utilitzar aquesta sal residual per alguna cosa. I van fer un pacte amb una multinacional holandesa que es diu Axonobel, perdó, i amb qui havien de subministrar de la sal obtinguda durant 30 anys. I tot i haver-se traslladat a Súria, Iberpotash haurà d'eliminar paulatinament tota la sal que ha dipositat a Sallent en un termini màxim de 50 anys. I aquest pacte amb Axonobel va durar poc, ja que la multinacional doncs, va presentar una reclamació a Iberpotash per anunciar la ruptura d'aquest pacte entre dues companyies. I aquí doncs, veiem en el mapa d'on es van desplaçar des d'allà a Sallent fins a Súria. Aquest tema dels runams salins és un tema, o sigui, no hem posat cap diapositiva amb les solucions perquè és un tema que s'està duent a terme el seu tancament i totes les seves produccions, perquè és un tema que ha causat moltes problemàtiques mediambientals i ara mateix el govern, amb la mínima que pot, intenta tancar tots els programes possibles i les seves possibles restauracions. I moltes gràcies per l'atenció i esperem que us hagi sigut d'interès. Arriba l'escassetat i el dret a l'ús mira el desplaçament del riu Siurana. Vale. Aquest conflicte es dona entre dues comarques de Catalunya, el primer és el Baix Camp i el segon és el Priorat. I es dona bàsicament perquè s'estan fent transvasaments entre conques que estan acabant amb la flora i la fauna del riu i això provoca que cada vegada el riu baixi més sec i que no abasteixi les necessitats ni dels camps ni de l'ús domèstic. És un tipus de conflicte socioeconòmic que actualment té un interès polític. Els recursos naturals entorn als quals hi ha conflictes són l'aigua i el sol i els principals actors són la comunitat de regants del riu de Canyes, que són els que han impulsat el conflicte, ja que són els que consumeixen més aigua. Després tenim els afectats, que són la plataforma del riu Siurana, que la composen a les poblacions dels pobles al costat del riu que no tenen aigua, i tenen el suport de la JAPET i d'aquestes dues plataformes ha arribat tan lluny al conflicte que hi ha dos encausats que estan pendents de judici. Després, els reguladors són els ajuntaments dels pobles del costat i l'Agència Catalana de l'Aigua i com que és entre dues comarques, l'escala del conflicte és regional. Tot i que si ens parem a mirar globalment, veurem que l'aigua causa molts problemes de conflictes ambientals. Vale, què està en disputa? Està en disputa l'aigua del riu, ja que no es compleix en que va a l'ecologia mínim perquè els ecosistemes puguin seguir endavant i també hi ha un problema d'abastiment a les poblacions del costat. Quines són les demandes? Els habitants als quals s'abastia l'aigua demanen que hi hagi un canvi, hi hagi un control d'aquests transvasaments per tal de garantir les seves necessitats. I per últim, per què es dona el conflicte? El conflicte sorgeix del que ja he dit, que hem disminuït el cabal, per tant, les poblacions del Priorat han de importar aigua en camions cisternes perquè no tenen aigua suficient per les seves necessitats bàsiques i alhora han de comprar els productes de la comarca del costat que és el Baix Camp, ja que ells no poden produir els seus productes de conreu perquè no tenen suficient aigua. Gràcies.
Vale. Aquí, o sigui, en aquesta diapositiva tenim la cronologia que va des del 1918, que és quan es va construir el pantà de Riudecanyes per solucionar tot el problema d'escassedat d'aigua del Baix Camp fins a l'actualitat. Vale? Llavors, en resumides comptes, o sigui, el que acabem de dir, que el Baix Camp necessita aigua, es construeix el pantà de Riudecanyes, llavors més endavant s'estableixen unes condicions i mesures per la concessió d'aigua i per això el 1917 es construeix el pantà de Siurana pensat únicament per satisfer les necessitats hídriques del Baix Camp, però com que no respecten les condicions inicials de deixar al riu 200 litres per segon d'aigua, que són, o sigui, forma part de les condicions inicials que s'havien establert, pues assigna, o sigui, assigna un conveni i bueno, no es compleix, llavors contra tot això es fa com una constitució que queda en stand-by i com que o sigui, com a resultat es fan actes reivindicatius que porten a judici a dos integrants de la plataforma de Los Ríos Siurana. Nosaltres vam voler investigar una mica a escala també regional els paràmetres del conflicte més mediambiental sobre la capacitat d'aigua dels embassaments i l'ús que se'n feia d'aquesta, i vam fer l'hipòtesi de que quanta més concentració de població, com era per exemple a la comarca del Baix Camp amb la ciutat de Reus, doncs hi ha més consum d'aigua, tant per a consum humà com a agrícola per satisfer les necessitats alimentàries i també d'oci, provocant així un consum insostenible d'aquesta aigua. I podem veure, per exemple, el Priorat, que seria un exemple de bon ús sostenible, ja que s'utilitza uns 1.508 decímetres cúbics per al ús domèstic, que seria el 65% de l'ús total, per exemple, i la capacitat de l'embassament serien 12 hectòmetres cúbics, per tant hi ha aigua de sobre per tota la comarca del Priorat, que és una comarca més rural i amb dispersió de població. En canvi, al Baix Camp, si ens fixem en la xifra total, multiplica per 6 el Priorat, sent un exemple de no sostenibilitat d'ús d'aigua. Com es veu a la primera gràfica, veiem que l'agricultura del Priorat consumeix molt més que l'ús domèstic i l'industrial, però si ara mirem al Baix Camp, la quantitat augmenta molt i bueno, doncs seria causa de tota l'aigua que van transpassant d'altres llocs. I si ara mirem les dades mundials, podem veure que l'agricultura en si també en el món consumeix molta aigua i que cada vegada consumeix més segons les dades. Vale, doncs en aquest mapa podem, bueno, vam marcar l'embassament de Siurana i després l'embassament de Riudecanyes, i amb la línia aquesta vam marcar el transvasament que es fa, i després amb aquesta línia hem volgut marcar tota la zona que està afectada per aquesta activitat que s'ha fet de transvasament, i també hem marcat les zones on es fa un mal ús d'aquesta aigua, com podria ser Porta Ventura. Vale, ara parlarem sobre el conflicte global de l'aigua. Com tots sabem, l'aigua és la substància més abundant del planeta, però la seva majoria es troba en format d'aigua salada. Llavors només tenim, bueno, tenim menys d'un 3% d'aigua dolça disponible, de la qual només podem obtenir un 1%, ja que la resta es troba en forma de glacials, gel, etc., on no podem arribar. Ara més us ho explicaré més. Bueno, les desigualtats de la distribució de l'aigua globalment, pues veiem que a Amèrica del Sud es troba el 16% de l'aigua i dels recursos hídrics generals, i que només l'utilitza el 6% de la població. Després a Àsia es troba el 36% de l'aigua, i bueno, també l'utilitza el 60% de la població. Creiem que hi ha molt més població que utilitza aquests recursos que no aigua.
Després, segons UNICEF, 2.200 milions de persones viuen en escassetat. I bueno, segons la UNESCO, el 2050, unes 5.000 milions de persones més patiran escassetat. Vale, i ara les causes d'aquesta escassetat i aquestes desigualtats. Bueno, principalment tenim l'estrès hídric, que és bàsicament l'escassetat a causa de l'impacte de l'ésser humà sobre l'aigua. Llavors, després tenim el desenvolupament, que el que fa és, bueno, és la contaminació sobre l'aigua, o sigui, la qualitat de l'aigua disminueix, provocant greus problemes de malaltia, etc. I després tenim la pressió per l'augment de la població, que és bàsicament que com més població, més explotació dels ecosistemes, i això causa que molts d'aquests estrès no renovin, perdent així llacs, rius, etc. I per últim tenim el canvi climàtic. El canvi climàtic, com tots sabem, és l'augment de la temperatura global del planeta, el que provoca fortes pluges torrencials i molt violentes, i alhora poc beneficioses pel planeta, ja que bueno, acaben amb cultius, acaben amb problemes econòmics, etc. La distribució i el control de recursos hídrics a nivell global ha estat, sobretot, ha provocat més conflictes al llarg del temps, però també ha provocat molta cooperació i política internacional, ja que la gestió sostenible i la cura d'aquests recursos és un interès compartit per tots els països. Llavors, el 40% del territori poblat del planeta es situa en conques de rius internacionals. Hi ha 257 conques internacionals i 2.500 milions de persones que depenen de la cooperació entre estats per cobrir les seves necessitats hídriques. Però a més, també això provoca conflictes entre països, ja que es té una mala distribució i una mala gestió que no es troben ben regulats, i llavors això provoca que molts països entrin pues, en conflictes de caràcter bèl·lics alguns per la seva supervivència i pel seu manteniment del seu poble. Que la diferència sobretot és dels països entre el nord global, que són els països més desenvolupats, que tenen millor gestió de l'aigua, i bueno, a diferència dels països més pobres i més desenvolupats. I bueno, res, esperem que us hagi agradat i que si voleu buscar més informació ho trobareu a Los Rius y Urana Vigo. Bé, som la Núria, la Josina i jo, que soc el Francesc, i presentarem el conflicte dels dipòsits vegetals en el sistema. El conflicte ve de la proposta de lectura de 28 nous pous per part de l'empresa Dipòsits Vegetals al municipi de Viladrau. Per tant, és un conflicte de gestió de l'aigua i posa una mica en qüestió l'aigua com a bé comú i tot això. La preocupació ve dels veïns de si hi haurà suficient amb cabal al riu després de que l'empresa agafi aquesta aigua per al consum dels veïns. Una altra part del conflicte ve de la construcció d'aquestes infraestructures que pot afectar la biodiversitat de la zona, provocant doncs, que aquest riu, que és la Riera Major, que és un dels més ben conservats de Catalunya, doncs, es vegi afectat i moltes de les seves espècies també. El conflicte doncs, és el parc del Montseny, concretament al municipi de Viladrau. Aquesta és una zona de molta conflictivitat perquè es produeix la dicotomia de que és una zona molt turística, amb molt reclam de paisatges molt bonics, molta restauració, però a la vegada doncs és una zona amb molta biodiversitat i per tant això provoca doncs, que hi hagi molts conflictes, com per exemple la ILP, conflictes amb projectes urbanístics i això. L'extracció de l'aigua és aquí el riu que està marcat, que és la Riera Major del costat de Viladrau. Aquí podeu veure algunes fotos molt boniques. I per entrar una mica més al conflicte, doncs com hem dit, l'empresa està preparant-se per augmentar l'aigua que extreuen del cabal del riu i això podria provocar doncs, que hi haguessin que és menys aigua pel consum dels veïns. A la vegada, la construcció pot afectar moltes espècies del riu i també s'hauria de construir una depuradora
nova perquè la que hi ha actualment no dona l'abast per, doncs, per depurar les aigües i això podria provocar el fet que estigui com tan a prop de la font del riu, de l'inici del riu, doncs podria provocar abocaments de residus perquè les depuradores no funcionen mai al 100%, no funcionen a la perfecció. També doncs, aquest posa en perill aquestes espècies que hi ha aquí a la zona i activitats culturals com la pesca ecològica i també doncs, hi ha veïns que es queixen de trànsit a hores intempestives que provoca soroll, que provoca molèsties. També diuen que hi ha olors molt dolentes que venen d'aquesta empresa i que fa que hagin de tancar les finestres. En general, és això. Vale, doncs, com que és un conflicte socioambiental, hi ha molts actors que hi intervenen. O sigui, primer tenim l'empresa Licors Vegetals, que segur que tots els coneixeu, la beguda de Iosó i del Mendrola i begudes també, o sigui, marques blanques de supermercats, són les begudes que ells produeixen. Llavors, tenim uns altres actors que són els institucionals i, òbviament, hi ha les diputacions, perquè són les que gestionen el parc, l'Ajuntament de Viladrau i, sobretot, les dues agències més importants, l'ACA, que és qui hauria de donar la vista verda al projecte, i la OTA, que és l'Oficina Territorial d'Avaluació Ambiental. Llavors, tenim associacions, que serien els grups afectats en si, que tant tenim entitats ecologistes com associacions de veïns. I de fet, hi ha dues plataformes que són específicament per aquest conflicte, ja estaria, les teniu aquí. Llavors, nosaltres hem volgut posar que hi ha més grups afectats que potser no estan organitzats com a col·lectiu, però que serien tant els veïns que no estan organitzats com turistes i això que us ha explicat el Francesc, que òbviament que fan ús de la Riera com a oci, i a més també ramaders i pagesos. Llavors, nosaltres vam fer un sociograma que és molt fàcil veure les relacions que hi ha entre els actors i com veieu, doncs, a l'esquerra hi tenim tota la gent que hi està en contra, que són aquestes associacions, els veïns, etc. Al mig hi tenim les organitzacions institucionals, perquè són qui ho regula, però és interessant veure que a favor hi tenim tant l'empresa com l'Ajuntament, que és aquell triangle d'allà, perquè és tot un conflicte d'interessos en aquest conflicte, perquè si veieu, o sigui, ara no ho veieu gaire bé, però hi ha persones que tant estan a l'Ajuntament com a l'empresa treballant. Per tant, bueno, hi ha aquest conflicte d'interessos. I bé, bàsicament, com a cronologia del conflicte, tenim que el 2016 l'empresa es fa més gran, cosa que ja, o sigui, físicament, cosa que ja és un conflicte, però demana aquest projecte de 28 pous més, i durant el 2016 i el 2020, la OTA, que és qui hauria de donar el vistiplau, rep 46 al·legacions tant de particulars com d'associacions, i ara, el gener del 2021, la OTA va donar la resolució que era negativa, és a dir, que no deixava que el projecte tirés endavant, tot i que els demanaven una nova avaluació ambiental, els deien que 7 pous no els podrien fer, però bàsicament ara l'empresa el que està fent és tornar a fer una avaluació d'impacte per presentar un projecte que no sigui tan heavy. Llavors, bàsicament nosaltres vam fer un mapa on vam poder posar tant els actors com els impactes principals com l'àrea. L'àrea és més gran que aquesta perquè bàsicament seria tota la riera i a més no tenim accés directament al projecte, per tant no sabem on són els pous exactament, però sí que tenim accés a la resolució de l'OTA i llavors bàsicament vam posar com el municipi perquè és el que surt més afectat. La depuradora, com ha dit el Francesc, que no pot aguantar l'activitat de l'empresa, llavors hi hauria tota l'àrea que són àrees protegides, que bueno, això ja us ho explicaran el grup de la IRP, ja us ho explicarà millor, i l'empresa, i per, finalment, simplement la fauna i la flora que podrien estar afectades, que això és un recull del que ha fet la OTA en el seu impacte de l'avaluació ambiental. Bé, en relació al que acabem de dir de la fauna i la flora amenaçada, ens interessava especialment veure quin nivell de degradació hi podia haver a la Riera Major i, per tant, si hi podia afectar l'estat ecològic de la Riera. Aleshores, vam voler, davant la falta d'informes, vam voler analitzar relacionant una sèrie d'indicadors ecològics per veure com era aquest impacte. Aleshores, aquí podem veure l'evolució del consum d'aigua de la Riera Major al Viladrau, dividint entre el consum per activitats econòmiques, que la majoria és l'extracció de licors vegetals,
i el consum domèstic, i com veiem, doncs, hi ha una gran diferència. A més, ha anat evolucionant al llarg dels anys, i a més, en aquest altre gràfic podem observar com actualment s'està captant 335.000 metres cúbics d'aigua, dels quals 200.000 se'ls queda liquats, i només una tercera part va pel poble. Però, en canvi, si s'aprovessin aquests plans de futur, estarien extraient 550.000 metres cúbics a l'any i se'n quedaria 400.000 liquats. És a dir, que encara augmentarà, estarien duplicant la seva extracció d'aigua. Aleshores, per tal d'analitzar aquest possible impacte, vam decidir agafar tres indicadors, que seria l'evolució del cabal de la Riera Major, la qualitat del bosc de ribera i l'evolució de l'índex de qualitat fluvial, que bueno, aquestes dades les vam agafar de l'última memòria del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, però que malauradament hi ha molts anys que no hi ha dades per falta d'estudis, aleshores bueno, les afirmacions que farem no les podem fer amb molta contundència perquè, doncs, com és obvi, ens falten molts anys de dades, però sí que ens serveix per veure una miqueta les tendències. Aleshores, vam plantejar tres hipòtesis. La primera seria que la captació d'aigua disminueix el cabal de la Riera Major, i bueno, doncs, agafant les dades del cabal de primavera veiem com sí que sembla que hi ha una certa tendència i creiem que sobretot en un context de canvi climàtic i si a més augmentés aquesta extracció d'aigua de la riera, doncs probablement es veuria afectat aquest cabal. D'altra banda, la segona hipòtesi és que disminuiria l'índex d'habitat fluvial, que és un índex que ens indica l'habitabilitat del riu, tant de la fauna com de la flora, i per tant doncs, va molt relacionat amb la biodiversitat. Com veiem, els últims dos anys ha sigut dels més negatius que hi ha hagut i doncs, també podem pensar que si tornés a haver-hi un altre abocament com el que hi va haver de Brom, doncs, tot això encara afectaria més a aquest índex. I finalment, la tercera hipòtesi era que afectaria la qualitat del bosc de ribera, que són un ecosistema doncs, que està vulnerable a tot Catalunya, però en aquest cas bueno, no podem afirmar que afecti perquè, com veiem, l'índex es manté en els 100, que és el màxim, i bueno, això no vol dir que en un futur el canvi climàtic i si augmenten, si hi ha un problema està cabal, no es pugui veure afectat. Vale, per concloure una mica, podem afirmar que el conflicte té una part social perquè engloba molts actors, com hem vist, associacions ecologistes, institucions, la mateixa empresa i els veïns, que són la part afectada més directa. I d'altra banda, també és un conflicte relacionat amb la gestió de l'aigua, de si l'aigua ha sigut o no un bé comú, i posa en rellevància també el fet que les begudes vegetals no són totalment beneficioses pel medi ambient, com a vegades sí que es venen. I bueno, d'altra banda, també podem dir que així com l'aigua és un bé comú, l'estat ecològic de la riera i els ecosistemes que en desenen també són un bé comú que cal preservar i que es podria veure molt relativament afectat en cas que s'extragués encara més aigua. I d'altra banda, les queixes dels veïns pel que fa a l'olor i el soroll, bueno, doncs, la qualitat de l'aire i la qualitat acústica també són béns comuns que doncs, a més afecten el benestar de la població. Com que hem de tallar allà, simplement afegiré una petita cosa, que és que gestionar aquest conflicte demanaria d'un procés participatiu que tingués a tots els actors per formular, o sigui, per definir el problema i per formular les polítiques públiques que en vindrien. I ja està. Bàsicament, bueno, si voleu més informació, consulteu-la directa perquè tenen uns articles molt complets sobre això i les plataformes que us hem esperat. Extracció de gas d'esquist, que és un hidrocarbur no convencional que es troba atrapat a les roques subterrànies abundants en esquist i en material orgànic. El procés consisteix en la perforació d'un pou i després la posterior injecció d'aigua i additius que provoca les fractures a les roques i l'alliberament de l'hidrocarbur. Les injeccions del subsol per afavorir l'extracció de petroli i gas remunten al 1860 emprant nitroglicerines. El 1930 es comença a utilitzar àcid en comptes de materials explosius i el 1947 es comença a estudiar la possibilitat d'utilitzar aigua. Un mètode que es comença a implantar industrialment el 1949. Amb l'aigua s'inclou una certa quantitat de sorra per evitar que les fractures es tanquin quan s'atura el bombament
i també s'afegeix en tot un 1% d'additius d'un posat per 500 productes químics, aproximadament, la funció dels quals és potenciar l'efectivitat de la fractura. Tanmateix, no és fins a l'any 2002 quan es combina l'ús d'aigua tractada amb additius que redueixen la fricció amb la perforació horitzontal i la fractura al múltiple de paper. Ens centrarem en les conseqüències del fracking i les conseqüències ambientals. El consum d'aigua. Per realitzar que la fractura d'un pou és necessari entre 25 i 30 metres cúbics d'aigua. Si tenim en compte que l'aigua és un bé escàs, això consisteix en un gran problema. Risc químic. Moltes de les substàncies utilitzades en la tècnica del fracking són perilloses, inclús reconegudes com a cancerígenes i molt tòxiques per a la salut i el medi ambient. Resulta molt difícil saber quines substàncies en concret s'estan utilitzant degut a la falta de transparència per part de les companyies que fan el fracking. Risc sísmic. La tècnica del fracking, que ja l'hem explicat, augmenta el risc de sismes. Contaminació d'aigües. La contaminació d'aqüífers per als productes químics empleats és la conseqüència més important que provoca la tècnica del fracking. Gestió de residus. La fractura hidràulica genera molts residus. L'aigua utilitzada en les perforacions es barreja amb els productes tòxics i això dona lloc a milions d'aigua, de litres d'aigua contaminada que, degut a la gran composició d'elements contaminants, no pot ser depurada de forma convencional. Contaminació de terres. Els processos d'extracció impliquen vessaments, desbordaments i filtracions degudes a un emmagatzematge que és limitat i sobretot a errors humans. I la contaminació de l'aire, que l'extracció del gas natural suposa un risc molt important en la contaminació atmosfèrica degut a que es composa majoritàriament per metà. Concretament, s'allibera gas metà a l'atmosfera que contribueix en major mesura que el CO2 en l'augment d'efecte hivernacle. Las consecuencias de salud. En las zonas de fracking se liberan residuos que pueden llegar a contaminar el agua y el aire con más de 1000 sustancias químicas. Algunas de estas, como el metano y el arsénico, son extremadamente perjudiciales para la salud humana y pueden ser encontradas en el agua que la gente consume día a día. Algunas consecuencias, las más comunes a corto plazo, son los dolores de cabeza y los síntomas de asma. Y a largo plazo se han registrado casos de cáncer, especialmente en leucemia infantil, problemas cardíacos y respiratorios, daños cerebrales y desórdenes neurológicos, hipersensibilidad a químicos y muchos problemas durante el embarazo y o defectos de nacimiento. Ara us parlarem sobre el cas del fracking a Espanya i per fer-ho us posarem un petit vídeo per introduir el tema. Bàsicament el que s'explica, si és un telediari de notícies, i explica l'arribada del fracking a Espanya, que va estar principalment per la pressió i la influència d'empreses estrangeres. I el fracking va fer que hi hagués un augment de les sol·licituds d'investigació, d'explotació i el desenvolupament dels hidrocarburs. En aquest mapa podem veure les zones on es van fer concessions d'explotació d'hidrocarburs, que serien zones on possiblement es va utilitzar la tècnica del fracking. Les zones més afectades van ser el País Basc, Catalunya, Andalusia, la Comunitat Valenciana, Astúries, i el lloc on es va fer la primera concessió va ser el País Basc l'any 2006, que estava el govern de Patxi López, que era un president que estava a favor del fracking. Respecte a la normativa de la Unió Europea, s'estableix que cada estat ha de regular directament l'extracció de gas no convencional, però s'han de respectar les normatives de protecció ambientals, la conservació d'hàbitats, flora i fauna i la
i el control de qualitats d'aigües i la gestió de, i la gestió de residus. A Espanya hi havia una llei que és la 17/2013 sobre la garantia de subministrament i increment de la competència en els sistemes elèctrics, en la que s'estableix que en el desenvolupament de treballs d'exploració, investigació i explotació d'hidrocarburs es pot utilitzar la fractura hidràulica. Per una altra banda, les comunitats autònomes van establir altres lleis respecte a l'ús del fracking. Per exemple, a Catalunya es va fer la reforma de la Llei Catalana d'Urbanisme. En el País Basc també es va establir una llei, que és la 6/2015, que estableix mesures addicionals de protecció mediambiental per l'extracció d'hidrocarburs no convencionals i el fracking. I a Castella-La Manxa també es va establir una llei similar. Vale, avançarem una mica més ràpid, vale, doncs el temps, però després d'haver explicat més cronològic, identificarem una mica els actors del conflicte. Primer està el govern, que en aquest cas hem nomenat a Patxi López, que era un president dels CADI, després els governs de les comunitats autònomes, que regulen el territori, el govern central, del moment, que seria el Partit Popular o el Partit Socialista o qui manés el moment, i per últim els poders polítics d'Europa, que també regulen el conflicte. Després els científics, que sempre estan donant argumentació i opinió científica, les empreses, que tenim grans conegudes com Repsol o altres territorials com CAMSA, la premsa, que ha d'anir xarxes socials, tenim periòdics i tal, plataformes contra el fracking, que volem nomenar ecologistes en acció aquí a Catalunya, o Amics de la Terra, que són de les Balears, de Lluïsa i tal, i per últim els ciutadans. I ara a l'actualitat, el 20 de maig de 2021, es va aprovar la Llei de Canvi Climàtic i Transició Energètica, que ha prohibit el fracking actual a Espanya, però ja no donaran noves autoritzacions per a l'ús d'aquesta tècnica de fractura hidràulica i l'extracció d'hidrocarburs d'aquesta manera. I ja està, gràcies per haver-nos escoltat i esperem que aneu a fora. Ah, bon. Vale, només un petit apunt en el fracking internacional. Com ja hem dit, el fracking és originari dels Estats Units i és on més anys s'ha practicat el fracking, però tot i que actualment continua funcionant, tot i que amb el nou president Joe Biden, el nou president dels Estats Units, hi ha moltes noves restriccions per la pràctica, com per exemple el que ha fet Biden ha sigut no donar més concessions per l'extracció en zones federals. A més, també tenim Europa i altres països. Bé, en aquest mapa, com veiem, és del 2015, per tant no està actualment actualitzat, i en Espanya estaria d'aquest color, però els que tenim de color verd, com serien Espanya, Regne Unit, algunes zones d'aquí d'Irlanda o països més de l'est, és on el fracking està permès. D'altres zones, que serien de ratllades o d'aquest color més ataronjat, són les que o tenien restriccions molt altes o econòmicament no era viable. I altres països, com França, o bueno, aquests països d'aquí, en color vermell, són els que pues, ho tenien directament ja prohibit. Vale, doncs, fins aquí la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat. I la resposta d'això és la podríem dir que és la punta de llança de dins de tota la unitat d'afectats, perquè és el grup qui organitza diverses mobilitzacions en contra i qui presenta un recurs de reposició contra l'atorgament de l'autorització ambiental que se'ls fa a la nova Trapjussa. Seguidament, el conjunt de pobles veïns, com ara doncs les Borges Blanques, Mollerussa, Pla d'Urgell, etc., presenta una moció contrària al nou projecte.
Després tenim el conjunt de 30 entitats, com ara la Coordinadora Catalana contra la Incineració, la Federació d'Ecologistes de Catalunya, etc., que denuncien el programa de gestió de residus de Catalunya. Aquesta denúncia, la nostra denúncia la tenim molt pes en contra del nou projecte. I finalment, el personal sanitari de les Garrigues, que presenta un manifest contrari a la incineradora. Aquests serien com les accions principals, o sigui, les accions més importants que s'han fet en contra del nou projecte. No, encara. Bueno, i finalment, el primer serien els reguladors, que tindríem el Tribunal Suprem, que és el que porta tot el tema de papeleo i autoritzacions i així. Més en concret, tenim la ponència ambiental de la Generalitat, que el març d'aquest any va autoritzar provisionalment aquest nou projecte. I finalment tenim diferents grups polítics com Esquerra Republicana, CUP i Catalunya en Comú que estan en contra d'aquest projecte. Bé, jo parlaré de la problemàtica. Primer, com us ensenyaran els companys, veureu que a la zona de les Garrigues hi ha moltes granges acumulades de ramaderia porcina industrial. I això genera una gran quantitat de purins. Llavors, el problema és que aquests purins no es poden transportar a altres comarques perquè és molt car i no és viable. Llavors, el problema principal és que no se sap molt bé què fer amb aquests purins. Llavors, primer, abans hi havia una incineradora que incinerava els purins utilitzant gas natural. Però per unes lleis que van fer el govern, aquesta incineradora va deixar de ser rentable i la van tancar. Llavors, l'altra opció és utilitzar aquests purins com a tot. Però això, el no poder transportar aquests purins fa que tota la zona de les Garrigues hi hagi una sobreacumulació de purins i això produeix una gran contaminació i fins i tot s'ha arribat a contaminar la capa freàtica, contaminant el que ve a ser les aigües subterrànies. Ah, bueno, i després, els pagesos, ara el que han proposat és obrir un altre cop aquesta nova fàbrica incineradora, però substituint el gas natural per residus urbans. Sí. Tornar a obrir aquesta incineradora, la nova que els pagesos volen obrir, per una banda tindríem que tornaria la producció i la viabilitat d'incinerar els purins, però per una altra banda el problema és que podria provocar i contrarrestar l'efecte perquè la crema d'aquests purins podria contaminar més que no l'eliminació d'aquests purins. Llavors aquí tenim un mapa amb vermell, sí, el segon grup, la zona afectada, bueno, afectada per la contaminació directament, que bueno, afecta nuclis urbans i tal, sí, i després en el punt negre aquest, que és la incineradora de Juneda, que volen reobrir, i els punts taronges són les granges més grans i més, així, més com industrials que hi ha a prop de l'incineradora, tot i que no són totes, tipus, n'hi ha moltes més pel voltant. I ja està. I després, per què trobem també els espais protegits que són més propers a la zona, que fins i tot diguem que les àrees afectades per aquesta incineradora arriben en conflicte, no? És el cas d'aquest espai d'aquí, però en trobem també un parell més al sud de Lleida. I bueno, perquè veieu també, us hem posat les incineradores més properes que anien cap a aquest recinte, que són aquestes que es troba al sud de Lleida i aquí aquesta que també es troba al sud de Cervera. I bueno, i aquí també podem veure, diguem, els punts sobre els quals s'han pres les dades respecte d'ambient, de contaminants, per realitzar tots els informes en contra i a favor d'aquest projecte. La solució seria deixar de cremar residus urbans per incinerar aquests purins i trobar alternatives i altres formes de tractar amb aquests purins sense haver d'utilitzar combustibles fòssils ni productes que malbaratin el medi ambient com són els residus urbans. Alhora, també s'hauria d'involucrar a les empreses agroalimentàries del voltant, com per exemple la
Corporació Alimentària de l'Arizona, per tal de que se'n fessin càrrec dels residus que produeixen el seu bestiar i no es desentenguessin del dany ecològic que ens provoquen. Moltes gràcies per la vostra atenció.